pentatló modern és un esport que és olímpic, consisteix en combinar proves tècniques i proves físiques. Concretament són la prova de natació, 200 metres lliures, la prova de cursa, que és una prova combinada amb el tir, que fan 4 vegades tirar, córrer, tirar, córrer. Després tenim la prova d'esgrima, en el que és una prova que consisteix en fer un tocat contra tots els altres competidors, i la prova d'equitació, que és una prova que consisteix en salta d'obstacles. Bueno, és un esport molt variat, no? Són moltes disciplines, no només n'hi ha les físiques, sinó també n'hi ha les tècniques i el tir. És una prova de molta concentració i, bueno, d'estar tranquil. És un esport variat, sobretot molt variat, divertit, i que impedeix que s'avorreixin en els entrenaments, perquè no sempre s'entrena el mateix, no estan sempre corrent o sempre nedant, fan diverses proves i durant tota la setmana van variant el tema de l'entrenament. El pentatló són 5 esports en un. Tirar, nedar, fer esgrima, córrer i hípica. Però la hípica només es fa a partir dels 18 anys. Depèn de quina categoria estiguis, competeixes d'una manera o d'una altra. Per exemple, quan jo vaig començar, l'únic que feia era córrer i nedar. En canvi, quan ets més gran fas combinada i esgrima i tot això. A mi el que més m'agrada és l'esgrima. A més, soc molt bo. Sempre hi ha nervis i sempre tot es decideix a l'últim moment i és molt emocionant. El que aporta aquest esport als nens, a més del tema de superar-se a si mateix, és el tema de saber treballar dia a dia. És un esport que es competeix a nivell individual, però el tema de treball que es fa dia a dia és en grup. És el tema de saber separar la competició i la diversió. El pentatló és molt variat, viatges molt i també fas amics. El pentatló és un esport en la que en els últims 15-20 anys ha tingut una transformació important, sobretot per la pràctica en gent molt jove. I creiem que l'edat idònia per començar a treballar aquest esport seria els 7-8 anys. Són edats que ja, sobretot, comencem a treballar la part física i anem introduint mica en mica el que és les altres proves tècniques, com per exemple el tir primer, després introduïm l'esgrima i per últim ja comencem a introduir el que és la prova d'equitació. Amb els nens petits ho treballem una miqueta a nivell, una miqueta com a oci, una miqueta de joc i se'ls motiva una miqueta, se'ls inculca el tema de la competició perquè que coneixin gent i que s'ho passin bé i sobretot amb un respecte al company i al rival important.